Tenim la sort de ser en una petita joia colomenca en perill. Tanta aigua no és normal aquí. Són escandaloses pèrdues de la canalització que porta l'aigua del Ter, o sigui, aigua del Pirineu, a la zona metropolitana. Fa 25 anys la vam aprofitar els bruixots del torrent de les Bruixes per plantar arbres frondosos i així fer un petit bosquet de ribera que avui fa molt de goig. Ara està en perill, perquè per evitar les pèrdues s'ha construït una nova conducció que va per la llera del Besòs. Aviat la connectaran i, afortunadament, deixarà de perdre's tantíssima aigua per aquí. Excés d'aigua que els arbres no necessiten. En necessiten molta menys. Els bruixots ja fa 4 anys que sabem de la construcció de la nova conducció pel Besòs. I hem anat demanant a l'Ajuntament que es mantingui en aquest indret el mínim cabal d'aigua necessari per la supervivència d'aquests arbres. Aquesta placeta de la Font del Drapet o de Sant Roc i els seus accessos, des de la parada de l'autobús, final del B21, van ser urbanitzats per l'Ajuntament l'any 1994. Bancs, papereres, rec, cura de la vegetació. Va ser el primer parc periurbà de Santa Coloma, de transició de la ciutat a la muntanya. El centre excursionista Puig Castellar ha demanat a l'Ajuntament d'ampliar el tractament de parc al petit tram de camí d'uns 50 o 60 metres que puja des de la Font del Drapet, de manera que pugui beneficiar el conjunt de la vegetació de ribera d'aquesta part baixa del torrent de les Bruixes. Un dels principals accessos al poblat ibèric i al parc de la Serra de Marina. Bé, això és parc, al capdamunt del parc de la Font del Drapet, fet per l'Ajuntament de Santa Coloma l'any 94 i que es cuida regularment. En aquest moment aquí hi ha una brigada de l'Escola Taller que està podant i està cuidant la vegetació. Ara, si pugem 1 metre, això ja no és parc. Aquest desmai ja no és en el parc, ni aquell tampoc. El que demana el centre excursionista Puig Castellar és que el tractament de parc, que vol dir rec, poda, bancs, alguna paperera, arribi 50 metres més amunt, fins al capdamunt del bosquet de ribera, fins a l'alba. Aquesta alba, este álamo blanco, aquesta alba que estic ara en bona companyia, doncs és el límit superior d'aquest bosquet humit, que en podríem dir, en sentit ampli de ribera, de la Font del Drapet. Fins aquí arriba una miqueta d'humitat. Fixeu-vos que aquí ja comença a haver-hi pins, i altres espècies, i per tant el centre excursionista Puig Castellar ha demanat a l'Ajuntament que el tractament de parc, heu vist a baix bancs, papereres, vegetació cuidada, el tractament de parc s'apugi uns 50 o 60 metres més fins a aquesta alba i que aquí, d'aquí cap avall, hi hagi unes boques de rec connectades segurament a la xarxa, que deixin anar un rajolí mínim o un rec mínim necessari perquè tot això, aquest petit tresor, petit però tresor, que tenim a Santa Coloma, pervisqui. Aprofitarem per fer una mica de propaganda. El grup Crida ens ha demanat de fer una visita per aquí. I el diumenge 20 de març, a les 10 del matí, s'iniciarà aquí mateix una visita a les 4 fonts del Solell de Santa Coloma i als bosquets que la seva aigua ha permès de progressar. Acabarem fent un vermut
al restaurant de Torribera, de la zona de piscines i tenis i tot això. Farem un vermut allà, que és just a sota de la font d'en Bartomeu Molins.